del Mas Roig, a Vistabella. La neu, la vegetació rara i escassa, la memòria dels veïns o la presència de les cabres salvatges, últimes pobladores del mas, omplin de sensacions la nostra vida, per desgràcia, cada dia més allunyada de la natura en estat pur. El sostre de Castelló, presidit pel cim Penyagolosa, amb les muntanyes, valls i planures que l'envolten, és una de les primeres destinacions de la neu. En aquestes terres que barregen clima mediterrani continental, els hiverns solen ser llargs i rigorosos, però a la fauna i a la flora que ací habita poc li importa l'espenta del fred. A la comarca de l'Alcalatén hi ha extenses pinades i atapeïts carrascars que en ocasions creixen junts. A l'interior d'estos boscos topem de tant en tant amb barrancs profuns i obagues ombrívoles d'una extraordinària riquesa botànica. Este és el cas, per exemple, de l'arraconat Maser del Surdo, del santuari vegetal del barranc de la Pegunta, del mateix cim del Penyagolosa i d'un gran desconegut, apartat i admirable barranc del Mas Roig. El barranc del Mas Roig, localitzat al terme de Vistabella, acull un retall del bosc de característiques eurosiberianes que suporta la proximitat al càlid mediterrani gràcies a la seva ubicació fresca i humida. L'origen d'este topònim el descobrim dalt del barranc, en les mateixes parets de pedra roja que es van utilitzar fa molts anys per a alçar el casalici del mas. És un barranc que està també fa llimita amb Villahermosa del Río i molt prop del Parc Natural de Penyagolosa, tot ell en el massís del Penyagolosa. És un barranc que té una orientació a sud i a nord, que baixa cap a les masades del riu Carbo i té una riquesa botànica fantàstica. El Mas Roig, el seu nom indica el tipus de substrate que anem a trobar-nos durant el recorregut del barranc. Mas Roig significa que podem trobar gresos rojos, que és el material del que està fet el mas. El bosc del Mas Roig és un d'eixos paratges que deixa desconcertats els apassionats de les plantes, però també qualsevol persona que senta atracció pels espais diferents i ben conservats. En un fondal profund i llarg, de vora 3 quilòmetres, es recullen a pinyades gran quantitat d'espècies vegetals que al territori valencià són rares i escasses. Entre les més destacades trobem aurons, alguns de proporcions difícils de localitzar en altres llocs. Grèvols, que a partir d'ara lluïssen els fruits intensament rojos, avellaners ja sense fulles, algun tiler i una barbaritat de teixos per tot arreu del sòl del barranc que cal anar amb compte per a no xafar. El barranc del Mas Roig és, des del punt de vista botànic, prou important. És un barranc en què tenim probablement la concentració coneguda de teixos més important a territori valencià. Més de 3.000 teixos es troben en aquest indret. Avui visitem la molla del barranc acompanyant un seguit de gent com són els propietaris del mas, que de tant en tant es deixen anar pel lloc, el director del Parc Natural del Penyagolosa i un veí de Vistabella que supervisa la finca des de fa més de 30 anys. Entre altres coses, descobrirem el tresor d'este bosc, un teix monumental, mare, àvia, besàvia i rebesàvia dels milers de teixos que creixen ací. Però avui la mare teix ha decidit vendre'ns cara i cara amunt la nostra visita. L'exemplar és un dels més grans i bells del territori valencià. Creix enmig d'una pedrera de difícil accés i potser per este motiu ha conservat la vida
encara que el seu aspecte no siga el millor. Es una finca que tiene una gran calidad ambiental desde el punto de vista sobre todo de especies botánicas, también de fauna, y yo he ido descubriendo a medida que me he hecho mayor pues la importancia de buena parte de las especies botánicas que tenemos aquí. Bueno, pues técnicos del paraje también nos ofrecen alguna de su colaboración para el mantenimiento de estos árboles, como el que venimos hoy a ver, que es un tejo casi milenario y pues al que le tenemos todos mucho cariño y que también algunos de ellos hemos descubierto con los compañeros de los biólogos que conocen el término. 4,5 metres farà. Jo m'aventuraria a dir que és un dels teixos més antics que podem trobar a territori valencià i probablement ací a la província de Castelló és el teix o és l'arbre dels arbres més antics que coneixem. D'ixant a banda, no hem d'oblidar les oliveres mil·lenàries que tenim a l'interior de Castelló. Ben és cert que les oliveres és una planta cultivada i aquest teix no, és una planta silvestre. Al llarg dels últims 150 anys, el barranc ha canviat contínuament de cara. Bancals dedicats a cultivar cereals, pinars, carrascars i ara de nou el bosc mixt. El Mas Roig, com la majoria de masos de la comarca, ha tancat i els seus terrenys abancalats els està conquistant la vegetació natural. En alguns temps així se veu que jo he conegut totes les soques que se va tallar tot el carrascal en allò d'antes de començar la guerra i així es van fer tots carboneres. I ara ha tornat a poblar, ja sabeu que és tot carrascal jove i han eixit per entremig, ha eixit una quantitat de pins. I tot això que hi ha de pins per així, estos han eixit després de que els masovers d'ací del Marroig se'n van anar. Perquè antes això es treballava tot i així eixia molt de blat. Tot se traïa cargues per trillar-lo a l'era i se traïa tot a cargues. I aquella gent de menjar tenien tot el que volien. A casa se mataven tots els anys 2 o 3 sardos per la matança, tenien unes raverades de gallines que potser tenien 60 o 70 gallines que ous anaven per masos els sobaters a comprar els ous i a vendre badejo i sardines. Vull dir, això no queda res, això s'ha perdut tot. Però avui l'era del Mas Roig ja no és per a trillar el blat o per al solàs i el picoteig de les gallines dels masoverts. En l'actualitat, les seues ames i senyores són una família de cabres hispàniques formada per femelles, cries i un jove mascle que, aliè a la nostra presència, està capficat en l'àrdua faena de la reproducció. Les cabres hispàniques inicien l'època del cel al final de la tardor i el començament de l'hivern. Els mascles joves, com el que assetja la femella, no participen en els grans combats de les cabres per a formar el seu harem particular i, per tant, fan el que bonament poden. El casalici del Mas Roig va ser una construcció imponent i diferent de la resta de masos de la contornada. L'arc de mig punt de l'entrada principal i els cantons solis de l'edifici central així ho testimonien. La Casa Roja va quedar deserta de vida masovera ja fa més de 35 anys. Ara els seus habitants habituals són les vaques blanques que s'alimenten pels bancals i les cabres salvatges que trien el recer del mas abandonat. Per terres de Terol s'acosta veloç una nevada impulsada pel vent, mentre per l'oest el sol fa les últimes ullades abans de la posta. Des de la prominència del Mas Roig, contemplar una cortina de volves de neu ambientada per la llum del sol ponent és una visió tan bonica com insòlita. El barranc del Mas Roig, fresc, humit, rar i escàs, es prepara per a encarar un altre hivern de gelades contínues mentre el bosc desordenat va conquistant-lo a poc i en veu baixa.